Us presentem la Galeria 3D i com funcionen les seves dreceres. Benvinguts al vídeo explicatiu de navegació de la Galeria Virtual de l'Agrupació del Bestiari Festiu i Popular de Catalunya. En aquest vídeo descobrireu com visualitzar bèsties gegants i capgrossos amb la Galeria Virtual de Sketchfab. Primer, anem a Sketchfab Bestiari, ja sigui des del navegador del mòbil o de l'ordinador. A Sketchfab podrem veure els models 3D de les figures, rotant-les i movent-les com vulguem i accedint a diferents opcions de visualització. A continuació, us explicarem com fer-ho. La navegació bàsica consisteix en moure la figura, fent clic dret amb el ratolí i arrossegant-la, o rotar-la, arrossegant amb el clic esquerre. Apropar i allunyar és mitjançant la rodeta del ratolí. A més, fent clic a la icona Model Inspector o clicant la I en el teclat, accedim a diferents opcions de visualització del model. Ja que els nostres models són escanejos 3D de les peces originals, les opcions que ens donaran més informació útil sobre la figura són Vertex Color, que ens ensenya el model només amb la pintura de la figura, ignorant els relleus a la seva superfície i les seves ombres. Matcap ens mostrarà el model sense pintura amb un material llis, podent apreciar així només la part d'escultura de la figura. Moltes gràcies per acompanyar-nos i que tingueu un dia bestial!